molt poca gent té un pla estratègic per anar cap a un món sostenible. El que hem de fer és acompanyar aquesta gent en aquest camí. Moltes vegades la dificultat és aquesta, és per on començo. I el que fem des de la Fundació, precisament, és fer fàcil abordar una rehabilitació energètica. Totes aquelles barreres que et trobes en un procés de rehabilitació energètica perquè és feixuc, perquè et porta molt de temps, perquè hi ha molts actors implicats, s'agilitzi. Oferim un acompanyament gratuït a tots els ciutadans en la presa de decisions de quines intervencions són les millors en el seu cas particular, quin professional dels professionals que tenim adherits al programa per realitzar aquestes intervencions i l'acompanyem administrativament en tots els processos de tramitació amb l'Ajuntament, bonificacions, subvencions. Ha estat tot molt ràpid, àgil, fàcil. A nosaltres ens han ajudat molt. És a dir, nosaltres ho recomanaríem.